any només n'hi ha un. Que a més, amb tots els respectes, el Premi Moret i Serra, el Premi avui de periodisme, això la gent ho saben els del mundillo, per entendre's, no? Però aquest el veus cada any. Bueno, però a més, allà et donen un catxarro, no? Una cosa que després... Que no saps on posar-ho. Que no saps on posar-ho, I llavors, en canvi, això és diferent. Durant un any és el cap gros de l'any. Fins que l'any que ve no tinguem l'altre, ell serà el cap gros de l'any. I a més, és un homenatge al qual veuràs reflectit la teva imatge. Vull dir que això no es fa lloc més. Aquest any, com ha anat la confecció del cap gros de l'any? Ha estat difícil? Sempre dius allò de les ulleres, que tardes un dia, etc. Ha estat difícil? Bé, el tipus d'ulleres que porta ell, precisament, no és les més complicades. I, a veure, el que passa és que jo aquest any sí que, per sort, també tenia molta feina al taller i he tingut de córrer una mica i fer-ho una mica també els fins de setmana, treballar una mica quan en comptes d'anar por ahí. I bé, però més complicat que els altres no, més o menys. Veiem ara els gegants vells i els gegants nous, amb l'únic ball que faran avui les dues parelles, el Robesa, la Papona, el Magí i la Roseta, és aquest balset valencià. Seguim parlant amb el Jordi Grau, autor dels capgrossos de l'any. Jordi, avui 34, 33 dels quals són teus. Com diria aquell, fins quan ha de durar la broma? A veure, jo penso que és una cosa que mentre jo el pugui anar fent no té per què parar-se. Vull dir, a veure, és més problema d'anar-los guardant o que s'haurà de reestructurar i pensar amb els anys no podran sortir tots. Però, a veure, és una cosa que tenim aquí a Terrassa que és única, que va néixer com va néixer i ara ja és una tradició i que penso, a mi em satisfà molt veure que cada any la gent espera el cap gros de l'any. Bueno, doncs mentre el pugui fer, el dia que jo ja no pugui fer-ho ja veurem, no? De fet, és la tradició ja més popular, no?, de la festa major. Bueno, és de les més populars, sí. Molt bé, Jordi, no els veiem mai veure tots ballar, Això sí que no ho veiem mai tots 34 ballar. No, jo crec que hem d'aconseguir, a veure què et sembla, si entre tu i jo i qui pugui, aconseguim que ballin tots. Es pot fer. A veure, el que passa és que també fer que els que els porten aconseguir que surtin tots a la vegada, tot a la vegada és molt complicat. Molt complicat. Es pot fer un dia a l'any. A veure, també estem mirant de quina manera es pogués fer una festa de cap gros